En aquest ben dit parlarem dels verbs en què indiquem prendre com a preferència, triar, elegir i escollir. El més general i comú de tots és triar, aquell que expressa de manera més neutra i àmplia l'acció de prendre per preferència una cosa entre altres. De fet, val per a la majoria de casos, sobretot quan es tracta de coses. Tria la roba que t'has d'endur al viatge. Ahir vam triar els rajols que posarem a la terrassa. Per al gos hem triat el nom del lladruc. De les possibilitats que us oferim, trieu la que més us agrade. Triar s'utilitza en exclusiva en les operacions en què se separa algun aliment de les impureses, per exemple, triar arròs o llentilles, o bé alguna fruita segons la qualitat o el calibre, triar taronges, triar llavors, o alguna matèria per a algun procés industrial, triar draps per a paper. Elegir té un significat molt similar a triar, però sol usar-se sobretot quan es tracta de selecció de persones per a algun càrrec o funció, generalment per votació. L'han elegida presidenta de la comissió. Califòrnia elegeix 53 representants a la cambra. És un dels candidats que més suport té per a ser elegit papa. També s'utilitza quan, en un llenguatge formal o elevat, es parla d'una preferència de persones o col·lectius. Israel es considerava el poble elegit de Déu. Molts són els cridats i pocs els elegits. Es creia elegida per alliberar el seu poble. El rei el va elegir conseller del seu cercle privat. Finalment, escollir és un verb que tenia molt poca freqüència en l'ús tradicional i que ara s'usa més que res per la pressió del castellà escoger, pel fet que hi té una forma molt pròxima. L'ús tradicional més comú és quasi sempre en la forma de participi, escollit, escollida, amb un significat similar a seleccionat o selecte, és a dir, al millor per qualitat i generalment referit a obres. Pàgines escollides de Ramon Muntaner, poemes escollits de Pere IV. Ben dit, quan indiquem prendre per preferència, utilitzarem triar com a verb general i comú, sobretot per a coses, i usarem elegir per a persones destinades a un càrrec o funció, sobretot si és per votació, i reservarem escollir com a forma secundària usada com a sinònim de seleccionar i en participi, com ara en obres escollides.